Avui us hem convocat per explicar-vos quines són les 15 mesures prioritàries. Jo sempre en dic, m'agrada treballar per carpetes i, per tant, saber quines són les 15 carpetes, les 15 mesures prioritàries per Junts per Catalunya. Segurament m'heu sentit a dir al llarg d'aquests mesos que per mi hi ha 3 grans eixos d'aquest projecte nou de Junts per Girona, que és una Girona de valors, una Girona de talent i una Girona connectada. Sota aquest gran paraigües hi despleguem més de 370 propostes per a la ciutat, pel dia a dia de la gent, de les quals 200 específiques per a barris. Totes aquestes mesures són pensades per a aquesta Girona de valors, connectada i de talent i per garantir aquesta idea de casa, feina i futur. Són propostes per a aquest projecte nou que volen donar resposta a les necessitats de tot tipus que tenim plantejades a 2023, que han canviat i s'han accelerat després de la pandèmia, a l'àmbit econòmic, energètic, ambiental, social o cultural. En aquesta mirada sempre diguem que hem de vetllar pel dia a dia, però al mateix temps posar la mirada a l'horitzó. En relació amb els valors, nosaltres creiem que els valors són fonamentals en una societat democràtica, forta, col·laborativa, que treballa pel bé comú, amb respecte a la gent gran i treballa pel futur dels joves, que rema per garantir l'igualtat d'oportunitats i el benestar de tots els ciutadans. Aquest bloc té 5 carpetes amb propostes centrades per les persones, el seu benestar, per tal que puguin tenir una qualitat de vida a la ciutat. En relació amb garantir el benestar emocional, aquestes 5 carpetes són garantir el benestar emocional, una seguretat de proximitat, un espai públic confortable, una ciutat 100% en català, una ciutat inclusiva i cuidadora. En relació amb garantir el benestar emocional, tenim diferents propostes. He escoltat aquesta proposta de necessitat de crear una regidoria de benestar emocional i destaquem la creació de xarxes de suport per a la gent gran que viu sola i d'atenció a infants i adolescents. La segona, una seguretat en proximitat. Destaquem la necessitat d'incrementar els nombres, les persones, la plantilla de la policia local i potenciar la policia de proximitat i la creació d'una figura transversal, d'una coordinadora municipal de seguretat per treballar entre les diferents regidories. En relació a l'espai públic confortable, proposem la reforma de 22 places i jardins per fer-los refugis climàtics i, sobretot, el pla de millora i ampliació de voreres a tots els barris, adaptant-les perquè siguin antilliscants. En una relació amb el 100% que podem viure en català al 100%, farem un estudi dels usos lingüístics a la ciutat i l'elaboració d'un pla d'enfortiment de la llengua catalana. També volem fer una proposta i un pla per reconèixer els influenciadors que creïn continguts digitals en català. En relació a aquesta ciutat inclusiva i cuidadora, també fem diferents propostes on destacaríem crear xarxes d'acompanyament per a dones víctimes de violència masclistes i en aquest sentit també el seu segon entorn, que es diu la violència de segon ordre, no només la persona que pateix violència masclista, sinó el seu entorn també es veu afectat i per tant crear aquestes xarxes d'acompanyament, fer una aposta decidida per l'esport femení com a element transformador i integrador de la ciutat i l'adequació de places amb mobilitat reduïda i les necessitats especials en els equipaments culturals, aquesta mirada inclusiva, diguem-ne, de tota la ciutat. En relació amb el talent, que en tenim molt a la ciutat i molts àmbits, mèdic, esportiu, sanitari, econòmic, cultural, gastronòmic, agroalimentari, universitari, tecnològic o de recerca, crec que l'hem d'aflorar i l'hem de connectar i mallar-lo amb tots els sectors i actors de la ciutat perquè així els beneficis s'amplifiquin i facin millor Girona i el seu entorn, la vida dels que hi vivim i podem també generar projectes de vida en aquesta ciutat i garantir millors oportunitats laborals, millors condicions i poder retenir el nostre talent i sobretot perquè Girona sigui un projecte de vida també en aquest àmbit. En aquest sentit hi ha diferents carpetes. Una és la innovació com a garantia de futur, amb l'impuls de l'economia, infants i joves ben preparats, una cultura accessible i un comerç viu. En relació a la innovació com a garantia de futur, fer de Girona un hub sanitari de recerca, coordinat amb centres d'aquí i amb col·laboracions. Nosaltres en aquest sentit proposem iniciar projectes amb el Fraunhofer d'Alemanya, que és un centre d'innovació de referència internacional, per poder començar també a treballar en projectes amb el Fraunhofer alemany, amb el campus de salut, en l'àmbit de la salut i intel·ligència artificial.
També, entre altres mesures, proposem crear un centre de transparència i democràcia digital per impulsar projectes de qualitat democràtica a l'àmbit digital tan necessari en aquests dies. I també tenim un programa que en diem Biblioteca d'Idees per involucrar els estudiants universitaris a idear projectes i propostes per resoldre reptes de la ciutat. En l'àmbit de l'impuls de l'economia, el que proposem és crear fons a Girona perquè puguin haver-hi empreses, diguem-ne, startups gironines, emprenedors gironins. També el que volem és fomentar la contractació de joves a la nostra ciutat i també tenim com a idea important la creació del Patronat de Turisme Municipal per definir i promoure estratègies i el turisme de talent amb el sector, aquesta concertació. En relació amb els infants i els joves, el que volem és crear un pla integral d'extraescolars per reforçar competències que creiem que cada dia els mitjans i els estudis que surten ens denoten la necessitat de millorar. I en aquestes competències seria tant la comprensió lectora, habilitats digitals o idiomes. En relació amb la cultura accessible, enfortir Girona com a centre de producció d'arts escèniques i audiovisuals. I en comerç viu, si volem un comerç viu després de la pandèmia, crec que és important una regidoria pròpia de comerç per potenciar aquest model de proximitat i sostenible. També volem crear un pla de mentors, per tant que comerciants professionals de la nostra ciutat puguin iniciar i acompanyar comerciants que vulguin començar projectes de la mà de persones que ja ho han fet. El ja ho han fet és molt important que t'acompanyi algú que ja té aquelles experiències i per tant no un teòric o algú que està a l'administració sinó algú que això. I també és important desenvolupar un pla per revitalitzar la Rambla, que això també ens ho han demanat i crec que després de la pandèmia que és important. En relació a aquesta Girona connectada, connectada amb el dia a dia de la gent, connectada amb els barris, a l'àrea metropolitana, que si una ciutat també digitalment evitar les bretxes que encara hi ha existents, connectada a Europa i connectada als reptes de la sostenibilitat i la transició energètica. En aquest sentit hi ha 5 àmbits: una mobilitat eficient, un ajuntament proper i obert, una ciutat sostenible, millorar l'accés a l'habitatge i una ciutat d'equipaments. En relació a la mobilitat eficient, evidentment hi ha diferents propostes, però acabar d'executar aquest programa d'aparcaments dissuasius, crec que és important, creació d'aparcaments específics per patinets i també fomentar el civisme de l'ús del patinet i també en diem la creació d'un pla de benvinguda al ciclista amb la creació d'una carta del ciclista, de tal manera que en aquesta carta es puguin reconèixer els drets i deures i això en puguem fer difusió i per tant poder-nos comunicar amb totes les persones que arribin respecte a això. Nosaltres estem a favor de la bicicleta i el que volem és trobar aquest marc de treball i de civisme conjunt. En relació amb l'ajuntament proper i obert, òbviament simplificar i agilitzar els tràmits administratius, establint un sol canal de comunicació i també habilitar un canal de comunicació per a tot Girona en cas d'emergència. Crec que també és important que els ciutadans de Girona habilitar un únic canal de comunicació perquè en cas d'emergència tothom de Girona sàpiga on informar-se. Tots hem vist també com va passar a la carretera de Barcelona, els whatsapps com corren i per tant que tothom sàpiga en un cas d'urgència on s'han d'adreçar. Jo crec que això ho hem de potenciar. Una ciutat sostenible, també fer seguiment de l'execució del contracte de neteja, afavorir la creació de comunitats energètiques i establir un sistema de recollida de pluja per al reg a jardins o neteja de carrers, entre d'altres mesures. Millorar l'accés a l'habitatge, ho hem dit, una de les nostres prioritats és destinar 6 milions d'euros en 4 anys per multiplicar per 4 el parc públic d'habitatge, de tal manera que l'Ajuntament vagi assolint aquesta condició de gran tenidor i per tant poder influir en el preu, millorant sempre l'oferta. I en relació a una ciutat d'equipaments, construir un pavelló nou a Girona esportiu, cobrir les pistes esportives que ens han demanat i algunes que estan en fase ja també de construcció. S'està rehabilitant el xalet Soler per convertir-lo en la casa de tecnologia i obrir el Bosc de les Lletres, un centre educatiu innovador, al Pont Major, sobretot per fomentar la lectura entre els menors, diguem-ne, i no només fomentar la lectura, perquè això ja hi ha espais, sinó la problemàtica d'entendre el llenguatge. És a dir, la comprensió lectora no és tant anar a llegir, sinó ajudar aquells nens, aquells infants que tinguin dificultats en la comprensió lectora, que abans d'ahir tornaven a sortir dades que són preocupants, crear aquest espai, diguem-ne, no de lectura, sinó de potenciar això.
perquè si no entenen el llenguatge, ja no entendran tampoc ni el llenguatge matemàtic, per tant és important. També construir una piscina municipal a Taialà. I finalment, aquestes que són les 15 carpetes, que crec que la gent ha de saber quins són els àmbits prioritaris del programa de Junts per Catalunya, i afegim un, que això no és una carpeta, sinó que és un compromís, que és la raó de ser de Junts per Catalunya, que és el nostre compromís per avançar cap a la independència a Catalunya, que hi hagi un govern independentista i que, per tant, les ciutats, els pobles, és important el paper de pal de paller en avançar cap a la independència a Catalunya, i, per tant, en aquest sentit, el nostre compromís és ferm, el respecte als valors democràtics, els drets i llibertats dels ciutadans, estar connectats amb la resta del territori dels països catalans i a garantir totes aquelles iniciatives amb entitats i partits que puguin sumar al projecte independentista. Com us veieu, hi ha mesures que són del dia a dia, mesures, diguem-ne, que són més estratègiques de ciutat o per transformar la ciutat, i per tant el que cal és gestionar aquest dia a dia, però també posant l'accent en algunes iniciatives que ajudin a millorar la nostra ciutat. Nosaltres som optimistes, ens ho hem agafat amb molta il·lusió, tenim una mirada nova, un projecte nou i sobretot tenim una capacitat de gestió amb les persones que ens acompanyem en aquesta llista, perquè ens acompanyem entre tots, i la veritat és que somriem davant aquest projecte i somriem a Girona i somriem al futur amb aquest projecte que hem anat teixint. I ara, si teniu qualsevol dubte, òbviament, a la vostra disposició. Però la idea, jo crec que és important que la ciutadania sàpiga què és allò prioritari, no? Perquè quan tu has gestionat saps que la carta als Reis és molt gran i que aquesta carta als Reis és molt gran, però llavors has de gestionar el dia a dia i has d'avançar, i per tant és molt important tenir un quadre de comandament i que aquelles 15 carpetes que siguin prioritàries, que la gent li arribi el que és realment prioritari per tu, en un pressupost de 130 milions, amb una capacitat d'inversió de 6 que potser podem estirar una mica més. Però és això, que la gent vegi que, clar, prometre és molt important, però el que és més important després és complir-ho. Llavors és molt important tenir prioritats i posar full de ruta a les prioritats, i per tant em sembla que això és bo també.